L'Associació Universitària de Cerdanya va celebrar aquest dijous al vespre el tradicional sopar de gala de la Setmana Universitària. Ho va fer amb molta satisfacció, ja que enguany s'ha batut el rècord d'inscrits als diferents cursos. En total, prop de 390 persones han assistit a alguns dels cursos, tastos o jornades professionals que s'han fet al llarg de la setmana, i això ha sorprès i ha satisfet molt els organitzadors de la Universitat d'Estiu. L'anterior més participació eren 375 o 373 i aquest any les hem superades. A la pregunta anterior de si ens ha sorprès, ens ha agradat molt arribar a aquestes xifres. Ens pensàvem que ens quedaríem sobre els 350, per tant aquesta superació ha sigut realment interessant. Des de l'Ajuntament de Puigcerdà, un dels col·laboradors en aquesta universitat d'estiu, també s'han mostrat molt satisfets de l'èxit que ha tingut aquesta edició. En aquests moments estem en un moment i en un context de replanteig de moltes universitats d'estiu. Malauradament, alguns dels projectes d'altres llocs no continuen endavant. Aquí, per sort, a Puigcerdà, satisfets perquè podem mantenir la universitat d'estiu, la podem mantenir amb un bon nivell de qualitat, amb un bon nivell de participació. Aquest any estem parlant que entre tots els cursos i les 3 jornades professionals que s'organitzen, la dels metges, la de la professió infermera i la de psicòlegs, hauran passat gairebé 400 alumnes per aquesta universitat. D'altra banda, com és tradició, en aquest sopar de gala també es va fer entrega dels premis Aucer Vila de Puigcerdà i Amic Aucer. El primer és una ajuda econòmica de 1.500 euros al millor alumne de secundària de cara al seu primer any de carrera. Enguany el premi ha estat per Arnau Bartra, que va treure un 8,4 i que vol estudiar Administració i Direcció d'Empreses. Cap als estudiants de la Cerdanya, que hem hagut d'agafar la motxilla un dia, marxar de comarques a la gran ciutat a estudiar, és un dispendi per les famílies, doncs poder ajudar en el millor, valorar els esforços, valorar el sacrifici, a nosaltres com a associació realment ens agrada molt. Penseu que un estudiant de Barcelona, per dir una ciutat, quan acaba el segon de batxillerat i se'n va a les facultats, en el millor dels casos canvia de línia de metro. Nosaltres aquí és un model de vida diferent. Pel que fa al Premi Amic Aucer, enguany ha estat per la Brigada Municipal de Puigcerdà. D'aquesta manera, l'Aucer ha volgut reconèixer la tasca de suport logístic que realitza aquest col·lectiu i que és de gran ajuda, sobretot quan cal organitzar les diferents activitats de la Setmana Universitària.